tertúlia presentant-vos als companys que estan per ací. Tenim a Rafa Rius des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Radio Malva. Hola, bon dia a totes. Bon dia. Buenos días, que me había quitado los auriculares i no s'oia. Rafael Juan, company periodista, company de Rusafa Ràdio, que també el tenim per ací. I Toni Infante ens acaba d'avisar que no va poder estar amb nosaltres perquè ha d'anar-se'n cap a ells, perquè avui ens deixava Agustí Agulló, com ens diu el company Toni Infante, referent de dignitat i d'estima pel País Valencià i la seva gent, i que anava cap a ells per acomiadar-lo i donar-li també una abraçada o el que es puga donar en estos casos a la família. Així que està completament justificada l'ausència avui de Toni Infante d'esta tertúlia. Així que avui esteu els dos, Rafa, cara a cara. Bueno, duelo de tocayos. Sí, no llegaron a la sangre del río. Anem a començar, si voleu, la tertúlia. El primer tema que tenim apuntat és que es complís una setmana des de la detenció de Pablo Hasél. Podem parlar de tot el que hi ha relacionat, de la detenció del Pablo Hasél, de llibertat d'expressió, de lleis Mordassa, d'injúries a la corona, de mobilitzacions per la llibertat de Pablo Hasél i contra la seva detenció, de l'actuació policial, de tot el que s'està parlant estos dies al voltant de tot això. A veure quin Rafa vol començar. Rafael Juan. Bueno, yo voy a ser breve. Yo creo, yo apoyo no la libertad de Pablo Hasél, que también, yo apoyo la libertad de expresión. Y en este sentido, el derecho a la libertad de expresión de Pablo Hasél se ha visto vulnerado como el de mucha gente más. O sea, el mal de fondo de la ley Mordaza y la ley antiterrorista, algunos aspectos. Dicho esto, quiero que quede bien claro, a mí Pablo Hasél personalmente me parece un cretino descerebrado, con el que no me tomaría ni un cortado en la vuelta de la esquina, pero está en todo su derecho a decir las imbecilidades que se le ocurran. Eso que quede bien claro. O sea, yo no estoy, estoy totalmente a favor de la libertad de expresión. Y simplemente quiero manifestar esto a pesar de que Pablo Hasél personalmente también ejerzo mi derecho a la libertad de expresión, me parezca un cretino descerebrado. Rafa Rius. Bé, sí, no, jo estic d'acord en el que deia Rafa, però en una sèrie de matisos. Vull dir, jo tampoc és que siga un fans de Pablo Hasél, entre altres coses perquè a mi m'agraden les coses més subtils. O sigui, no cal ser tan evident. Se pot uno cagar en el rei d'una manera molt més subtil que cagant-se literalment. Vull dir, i denunciant les coses i tenint una miqueta més de sutilesa a l'hora de fer les lletres. O propugnar un bucaque para las feministas, no vamos a entrar en alguno de los mensajes. Bueno, però que, evidentment, les seues lletres no són com per a passar a la història de la poesia popular. Però això és una altra qüestió que totalment al marge. Vull dir, el que cal defensar així és el dret a dir-ho. La famosa frase que ha atribuïda a Voltaire de que jo no estic en absolut d'acord amb el que tu dius, però donaré la meva vida per a que pogueres dir-ho, no? Doncs no ha perdut actualitat i continuem en les mateixes, no? Però jo el que ressaltaria és que quan, en primer lloc, quan no se fa el que toca quan toca, passa el que passa. Vull dir, quan no se reforma i temps l'actual govern ha tingut més que sobradament, quan no se reforma adequadament o inclús se retira directament i se canvia la llei Mordassa, doncs les coses se van podrint i arriba un moment en què passa el que passa, que és el que està passant. I per una altra part, una qüestió també molt important per a mi és que una setmana al carrer no és només per Pablo Hasél, que també,
sinó perquè ahir al darrere n'hi ha moltes més coses que l'impressionament de Pablo Hasél. Vull dir, quan tanta gent, sobretot gent jove, ix al carrer en un context en el que batim rècords d'atur juvenil que arriba a prop del 50%, que és dels màxims d'Europa, si no el màxim, i que tanta gent carrega sobre tantes i tantes frustracions, de tantes i tantes mentires que li han contat, de societats del benestar i de tonteries per l'estil, que han vist que no té res que veure la seva realitat quotidiana, pues, quan ixen al carrer i manifesten la seva mala hòstia, no és només per Pablo Hasél, sinó per tot el que du al darrere. I això crec que no ho podem oblidar. Si no, no s'explicaria que portem ja una setmana de gent ixint al carrer. Rafa Juan. Sí, se me ha adelantado mi tocayo, pero yo iba a entrar en la segunda parte, en las razones que subyace detrás de las movilizaciones. Y efectivamente estoy totalmente de acuerdo con él, va mucho más allá de una defensa del tal Pablo Hasél o de la, que menudo mártir, o de la defensa de la libertad de expresión. Es la expresión de un profundo malestar juvenil, de una juventud que no tiene absolutamente ningún porvenir, en medio de una crisis económica devastadora, en medio de una pandemia que además añade muchas más frustraciones a las frustraciones habituales. Y esto es el síntoma de un malestar general y justificado. Todo hay que decirlo, porque el panorama es poco alentador. Y cierto es, y lo he dicho muchas veces en este programa y lo sabéis, que el gobierno no es que esté tardando, es que ya ha tardado mucho en derogar la ley Mordaza. Una ley Mordaza que a mi juicio siempre así fue en su momento, se hizo como piedra angular para apuntalar, digamos, las reformas neoliberales y devastadoras que hubo entonces y derogación de derechos tanto laborales como cívicos que hubo durante los anteriores gobiernos. En este caso, yo me pregunto y me mosquea mucho por qué no se ha derogado esa piedra maestra, esa piedra angular de la ley que es la ley Mordaza, para apuntalar todas estas reformas neoliberales, porque les interesa el poder seguramente, pero yo en este sentido estoy muy enfadado, muy enfadado. Y que tomen nota los gobiernos y que tomen nota todos los poderes, que detrás de estas movilizaciones hay una frustración muy profunda que va mucho más allá de la defensa de la libertad de expresión. Y eso si no se toma nota y sobre todo, si no se actúa en consecuencia, puede ir a peor. Rafa Rius. Sí, no, de fet, la prova més clara és que no s'ha limitat a Lleida o a Barcelona. Han hagut manis en 30 ciutats, que es diu Pronte, Vull dir, 30 ciutats en gent ixint al carrer. No és una qüestió d'una determinada situació d'una determinada persona. Va molt més lluny i no és en absolut anecdòtic. Però, per altra part, com dia, i com ha recordat ara Rafa, pues és el que jo deia al principi. Si no se fa el que toca quan toca, i ja fa molt de temps que ja tocava haver plantejat què passava en la llei Mordaza, pues de aquellos polvos vienen estos lodos, vull dir, i és normal que ara la gent estigui una miqueta farta en el sentit. I jo, i ho sent molt per entrar potser en debat en el meu amic Rafa, jo dic que el govern per a mi és responsable, però no és només responsable el PSOE. Evidentment, el problema d'Unidas Podemos és que dins del govern té molt poc de pes. De fet, ara s'està mirant. Ha hagut un cas exemplar, com és la tramitació de la famosa llei que ha soslayat i ha passat olímpicament per damunt del Ministeri d'Igualtat. I, clar, no recordo exactament el nom de la llei, i està clar que
que estan ningunejant descaradament a Unides Podemos dins del govern, no? Però jo crec que la eixida és clara, vull dir, si tu a mi no me respetes, me'n vaig i te'n vas a fer la mà i no vull saber res de tu. Vull dir, jo no sé quines estratègies polítiques a curt i mig termini tindrà la direcció d'Unides Podemos, però que n'hi ha una qüestió que es diu la dignitat, i en política també, especialment, no? I dir, bueno, si tu m'estàs ningunejant, m'estàs despreciant, m'estàs prenint el pèl de mala manera una vegada darrere d'una altra, pues arriba un moment que mira, ahí te quedes, busca la vida, i com de tota manera no crec que anem a un adelant electoral, perquè bueno, la resta de grups que apoyaren els pressupostos continuaran ahí, m'imagine. Pues jo crec que per dignitat Unides Podemos hauria d'haver-li plantat cara al govern, perquè no només per ningunejar o com ho està ningunejant, sinó per qüestions tan bàsiques com el tema de la llei Mordassa o de les reformes laborals, no? Jo crec que ahir tindria que haver-se plantat d'una manera clara i dir, bueno, no sols me vaig abstindre'm en el Parlament, sinó que ahí es quedeu, en mi no compteu, perquè sou uns impresentables, heu vulnerat claríssimament el pacte, heu traït el pacte i, per tant, jo no me sent responsable del que pugui passar i me'n vaig. I és la meva forma de veure-ho. Rafa, per cert, avui llegim al diario.es, jo crec que també al voltant del que estaba comentando Rafa Rius, que el PP anuncia avances para cerrar con el PSOE un acuerdo para renovar el Poder Judicial esta semana. No sé si eso también será al marche de Unides Podem, pero pinta por ahí, ¿no, Rafa? No Home, lo sé. sempre han fet el Poder Judicial sempre l'ha repartit PP-PSOE. Ara no tenia per què ser diferent. Rafael. No lo sé, esto es otro debate, pero bueno, no lo voy a rehuir en absoluto. Es evidente que hay en la correlación de fuerzas que hay, Unidas Podemos está en extrema minoría. Como es también evidente que hay un sector del PSOE empeñado en reventar este acuerdo de gobierno. Y dentro del gobierno lo encabeza Carmen Calvo. Eso para mí es evidente. Ahora, hay otro sector del PSOE que no quiere. Y creo que Unidas Podemos está haciendo más resistencia tal vez de la que puede. Ahora mismo estamos en pleno rifirrafe y habrá que ver por dónde se decantan las cosas. Pero creo que es un poco apresurado, lo digo sinceramente, decir que Unidas Podemos tiene que salir del gobierno ya, cuando está la extrema derecha ahí esperando. O sea, no sé las intenciones ni la estrategia que lleva Unidas Podemos en el gobierno ahora mismo, o sea, en el sentido profundo. Sé lo que me informo por ahí. Pero efectivamente habrá un límite y me imagino que el PSOE también verá ese límite. Y me imagino que el PSOE será consciente que sin Unidas Podemos se queda en absoluta minoría. Porque eso es un hecho. Eso es un hecho, porque aparte, digamos que los que armaron un poco el acuerdo para que otros grupos apoyaran los presupuestos, estamos hablando de Bildu, estamos hablando de Esquerra Republicana, etcétera, fue Unidas Podemos. Hizo de puente un poco entre estos grupos y el Partido Socialista. Y ahora mismo hay una lucha soterrada y no tan soterrada por reventar el acuerdo de gobierno por parte del sector más derechista del PSOE. Y eso es evidente. Y dentro del gobierno, Carmen Calvo encabeza esa lucha. Carmen Calvo, que fue ya la que intentó en su día reventar y reventó un hipotético acuerdo de gobierno que al final no se dio. ¿O no os acordáis? Sí, bueno, Rafa, perdona, pero no Carmen Calvo, ¿eh? Es que claro, hay más. Hablamos de Carmen Calvo, de interior, de defensa, de economía. Hay más, claro. He dicho asuntos exteriores. He dicho la cabeza visible. ¿eh? Sí, es que... Pero está también Calviño, y está también Escrivá, etcétera, etcétera. Y está Felipe González, y toda la vieja guardia del PSOE, y García Paje, y etcétera, etcétera, el de Extremadura, etcétera, etcétera, etcétera. Todo ese sector quiere reventar el acuerdo de gobierno. Le saca sarpullidos. Pero Pedro Sánchez, que otra cosa no es, pero listo sí. Ojo, digo listo, muy listo.
es muy consciente de que sin Unidas Podemos su trayectoria de gobierno puede ser muy corta. Ahora veremos cómo queda esa lucha de poder, pero ahora mismo está en pleno mogollonazo. Y personalmente creo que ahora mismo sería irresponsable por parte de Unidas Podemos reventar el pacto de gobierno, largarse a la oposición. O sea, cuando está Vox y el PP esperando. Estamos hablando de extrema derecha. Jo no estic massa d'acord en quant al perill de l'extrema dreta. Jo sí. A mi me da jo mucho crec miedo. que encara que Unidas Podemos podía continuar recolzant-los però des de fora. Entonces, en Unidas Podemos recolzant-los des de fora. En Bildu i en ERC, que no crec que siguin ignorants d'això que tu estàs comentant, jo no crec que perillara la legislatura. Personalment, jo crec que tant Esquerra Republicana com Bildu com el PNB, jo crec que continuarien recolzant el govern per a que acabara la legislatura. Perquè el que està clar és que el companyero Sánchez té un bon mogolló dins, perquè recordem que dins del PSOE és un partit absolutament, és un calaix desastre. Ahí desastre pot ser sense separació, perquè ahí dins n'hi ha des de l'antiga esquerra socialista, que encara queda algú per ahí supervivent, fins a alguns com els que hem citat, que potser estarien més còmodes dins del PP. Inclús algú ho ha arribat a dir. Vull dir que el companyero Sánchez té que fer uns equilibris de malabarisme circense. Aparte de que está también enfilado por mucha gente de su partido. Sí, evidentment. Començant per lo que tu comentaves de la vieja guàrdia i alguns dels barons autonòmics que va ser un fallo per la seva part el que acabara de secretari general. Això no estava previst, no? I entonces, vull dir, el lío és molt gran i la confusió és molt profunda, però n'hi ha qüestions que són absolutament, insobornables, com és la qüestió de reformar clara i profundament d'una vegada per totes la llei Mordassa. I això s'ha anat ajornant mesos i mesos i mesos i ha arribat un moment en què els ha esclatat en les mans, pues normal. Sí, en eso estoy de acuerdo, ¿no, David? Y lo sabéis, que lo he dicho muchas veces, que ella se tenía que haber derogado hace mucho tiempo. Per cert, hi ha qui ens pregunta, nos dicen, hable de debatir sobre límites o no límites a la libertad de expresión. Dice, ¿qué hacemos con los que piden 26 millones de balas? ¿Qué hacemos con los homenajes a la División Azul? Bueno, n'hi ha gent que té molta... que fila molt prim, amb molta sutilesa, i parla de que no és el mateix llibertat d'expressió que delicte d'odi. Entonces, bueno, això és molt relatiu. Jo, personalment, tenint en compte i deixant a banda, que jo crec que tots ho tenim clar, que sí que suposen les xarxes socials i la possibilitat que tenen de ser el manifest més clar de l'estupidesa humana, i tots estem farts de comprovar-ho, però malgrat tot això, evidentment, si tu deixes que Pablo Hasél diga que caldria matar al rei, pues tens que permetre que un descervellat general retirat diga que ell mataria 26 milions d'espanyols. Pues bueno, mentre no passe del dicho al hecho, pues evidentment entraria dins de la llibertat d'expressió, lamentablement, però seria així. Es que aquí hay dos cosas. Una, yo tengo grabada fue una frase de mi admirado Buñuel, que dice que la imaginación es inocente. Es decir, y la imaginación no solo es inocente, es que la imaginación es libre. O sea, uno puede imaginar lo que quiera. Es la diferencia entre imaginar y hacer. O sea, una cosa es que un cabronazo escriba hay que fusilar a 20 millones de españoles en un chat de militares retirados. Otra cosa es que se pongan a hacerlo. La diferencia es brutal. Y como muy bien dice Rafa, o sea, aquí, si estamos con la libertad de expresión, estamos con la libertad de expresión. Otra cosa es la manifestación esta a favor de la División Azul. Ojo, una cosa es la libertad de expresión, otra cosa es la libertad de manifestación.
Es que eso ya son actos. Claro, ahí sí que hay que hilar. O sea, y en este sentido, en países que se supone que son impecablemente democráticos como Alemania, ese acto jamás se hubiera permitido. Jamás. Hay que hilar fino, evidentemente, hay que hilar fino en este sentido, pero una cosa es decir lo que yo quiera y otra cosa es hacer. Y una manifestación es hacer, no es decir. Rafa Rius, algo que afegir? No, estem totalment d'acord. Vull dir, lo que no és comprensible és que, Alemanya, encara que avui en dia, com sabem, té grups neonazis prou importants, però inclús la democràcia cristiana sempre, des que va acabar la Segona Guerra Mundial, ho ha tingut molt clar. Vull dir, el nazisme està absolutament proscrit i no es parla més. El problema és que en Espanya, després no sols d'una guerra molt cruenta, sinó després de quasi 40 anys de feixisme institucionalitzat i de dictadura, encara estem pegant-li voltes i marejant la perdiu al respecte. Vull dir, no senyor, vull dir, hem sigut, des del meu punt de vista, degut a la maleïda transició que todo el mundo es bueno, pues no todo el mundo es bueno, no senyor. Vull dir, des de la transició fins ara s'ha transigit massa en determinades històries, per no parlar de la família Franco, etcètera, o del Valle de los Caídos, no se deurien d'haver permès, però no ara, muntant bronca que si vamos a sacar a Franco 40 anys després. No. Això ho tenia que haver fet en el mateix moment en el que es va produir o en el que es va aprovar la Constitució. A partir d'ahí, senyors, això és una democràcia formal, doncs actuem en conseqüència. Si vas en por, doncs passa el que passa. I passa el 23F, i passa en tantes i tantes conspiracions, i passa en tantes clavegueres de l'Estat, i tantes corrupteles, etcètera. Vull dir, hi ha que ser, des del meu punt de vista, en política n'hi ha que ser valent, i no ho han sigut. No parlem de la llei de memòria històrica, etcètera, que anem arrastrant, que això, sembla que siga la història interminable, no? Doncs no, senyor. Vull dir, les coses tenen que fer quan se fan. El que feien els feixistes quan entraven en un poble quan la guerra, vull dir, davant dels soldats o a continuació anava una quadrilla d'obrers i agarraven i tots els carrers, Largo Caballero, Durruti, no sé què, pam, tots picats, i en el mateix moment que entraven al poble que havien conquistat, canviaven els noms. Així, 40 anys després encara estem dient de si general Mola o Mola más capitán general. Vull dir, això és absolutament impresentable. Doncs qüestions com la llei de memòria històrica, o qüestions com tantes i tantes lleis absolutament feixistes que estem aguantant i que estem permetent que continuen, és absolutament indigne. Però, i una altra qüestió, responsables som tots, perquè jo que sabeu que no sóc un gran fan de la democràcia parlamentària, que no me crec els parlaments, més que com a obra teatral d'en poca gràcia, jo sóc el primer que dic que tots som responsables, incluïts nosaltres. Jo no dic, és que clar, com en el Parlament no han fet res, no. Tots som responsables i tots som culpables de que les coses hagin arribat on han arribat, perquè no s'ho han sabut fer, simplement. Rafael, ¿algo que añadir? Sí, no, yo quería matizar una cosa. Es cierto que la transición fue como fue. Y fue como fue porque hablamos otra vez de la equiparación de fuerzas. Yo me acuerdo el miedo que había entonces, era muy joven como tú, Rafa, el miedo que había entonces a los sables, con las bandas fascistas campando por las calles a sus anchas. Que se la jugaba uno, no fue una transición pacífica en absoluto. Hubo muertos, bastantes. Y todo culminó en el golpe de Estado de 23 de febrero. Hemos hablado antes de que las cosas hay que hacerlas cuando toca.
Y se pudo haber hecho, no en esa transición cuando se aprobó la Constitución, sino cuando el PSOE ganó la mayoría absoluta en 1982. Una mayoría absoluta que acogotó hasta el ejército. Ese era el momento para haber hecho lo que había que hacer. Es decir, claro, ya lo hizo. enterrar el franquismo, no antes, en ese momento, que es cuando ya se lo podía. hizo. Y no lo hizo la reconversión industrial, pero no enterró el hizo franquismo. las privatizaciones, Sí, claro, sí, ya lo hizo. no enterró el franquismo. Y entonces... Evidentment que era el moment. Que encara estem parlant de la transició en l'any 82 i sobretot després del senyor Tejero i sus amigos. Pero... la mayoría absoluta aquella que yo me acuerdo que acogotó a todo el mundo. Dijo, sí. Era el momento. Que a més estava cantat, vull dir, evidentment, l'engendro del centro del senyor Suárez, la UCD i el CDS se n'havien anat a fer la mà perquè era lògic, igual que li va passar després a UPyD o li està passant a Ciudadanos. Vull dir, el centre està clar que no va cap de lloc. Quan se produeix, quan la dreta encara no està suficientment armada i se produeix la majoria absoluta del PSOE, evidentment que tens raó, vull dir, i serà el moment. Pero el problema es que desde el meu punt de vista... Se hizo otra cosa. Claro, per a mi les forces vives de l'estat espanyol varen descobrir que pot ser, segurament, el PSOE anava a negociar molt millor els seus interessos que les dretes. Entonces, a ells els dona igual PSOE que PP que Partido Comunista d'Espanya. Vull dir, ells què necessitaven en aquest moment? Pues necesitaban hacer la reconversión industrial que venía desde Europa y necesitaban privatizar aquelles empreses que donaven diners. Pues bueno, que ho fera el PSOE, pues molt millor, perquè així la gent estava tranquil·la. Jo recordo, vaig a contar una anècdota per a que es veja de què estic parlant. Jo tenia un iaio, el meu iaio Emili, que era del Partit Socialista de tota la vida i s'havia mamat els 40 anys de franquisme amagat i patint i tragant-se totes les seues idees. Arriba un moment en què quan puja el socialisme, ell era felipista a muerte. Ja estem així, ja estan els meus. L'home estava que no cabia en si de gozo. A poc recorde que a més va ser molt trist i molt lamentable, ja era molt major, començà a tindre demència senil i en les poques paraules que li podia quedar al pobre mil recollons, no hauria de veure el que estan fent. I bueno, tenia un odi al Felipe perquè pensava que havia traït tota la seva idea que havia estat 40 anys o més de 40 anys esperant i es va donar compte que quan havia arribat no era ni molt menys allò que ell pensava i tot el contrari, el que estava fent era defensar els interessos dels que havien contribuït a posar-lo ell. Eixe era el moment històric en el que es podia haver donat, però evidentment, tal com estan les coses, el intentar fer ara tarde mal y nunca, que diuen, pues està passant el que està passant. I quan més temps passa, pues més difícil és. I tant de la memòria històrica com de les diferents lleis absolutament infumables que s'han aprovat des de l'època d'Aznar, també des de l'època de Rodríguez Zapatero, per cert, i des de l'època de Rajoy. Això el govern actual tenia que haver-ho plantejat ja des del dia 1, tenia que haver-ho posat damunt de la taula i haver començat a solucionar-ho. Ara, quan més temps passe, pues més difícil serà. Sí, estava pensant quan parlaves de les reformes laborals i les reformes de les pensions, que ara ho fiquen, vamos, quasi com... Ara te demanen des d'Europa que encara li apretes un poc més per a que t'arriben els fons europeus, ¿no? Pero ve. Rafael, no sé si quieres añadir algo más sobre esto que estábamos hablando. En este primer punto nos hemos dejado hablar de la actuación policial respecto a estas movilizaciones. Bueno, vamos a ver. De la policía no se puede esperar otra cosa que actúe como policía. Y de la policía antidisturbios que actúe como policía antidisturbios. No sé dónde está la sorpresa. Y ahora más han descubierto el famoso síndrome de Sherwood, que son los provocadores de toda la vida. Vamos a ver, ¿aquí de qué estamos hablando? Ha habido provocación policial, ha habido brutalidad policial, como la suele haber casi siempre, etcétera, etcétera, etcétera.
Y también ha habido violencia, a mi juicio, alguna justificada, que es cuando te atacan, te defiendes, pero a mí eso de saqueos de comercios y cosas de eso no lo veo tan claro. Creo que hace un flaco favor a las movilizaciones. Lo digo sinceramente. Lo digo sinceramente. Otra cosa es entrar en el juego argumentativo de la derecha, del condeno toda la violencia, venga de donde venga, pero solo condenan una, etcétera, etcétera. Yo creo que esa violencia, digamos, de los incontrolados, favorecida por los provocadores de costumbre de siempre, favorece poco las movilizaciones. Por lo demás, a mí lo que me sorprendería es que la policía no cargara. De todo, de verdad, dada mi experiencia. De un policía antidisturbios se espera que actúe como un policía antidisturbios, no como una hermanita de la caridad. Coño, es que nos asombramos. Sí que es cierto, aquí en Valencia, después de las cargas sin media provocación que hubo en la primera mani, ¿os acordáis? No ha habido ninguna más. Prueba de que muchas veces la violencia casi siempre viene de donde viene, que es de las fuerzas del orden. No sé, y eso es así. Entonces, yo recuerdo un vídeo no creo que haya que darle muchas vueltas al asunto. De fa uns anys que un grup va arrinconar a un joven perfectamente disfrazado con su pañuelo palestino y todo, guapísimo él, iba de antisistema total, llevaba el uniforme de antisistema. Y la gente el va rodear y li va dir Madero, idiota, ¿te crees que no se nota? Bueno, van tindre que arribar, a més està filmat, van tindre que arribar els seus companys i rodejar-lo i endur-se'l, perquè realment és que tots sabem que en dins dels cossos policials n'hi ha un cos especialitzat d'infiltrats. Igual que n'hi ha d'infiltrats, n'hi ha de provocadors que van a les manis i són els primers que llancen pedres i que fan el que fa falta. Una altra cosa és el que deia Rafa, que n'hi ha escenes molt poc edificants, no? Com veure una gent que trenca la vidriera d'una tenda de roba de luxe i estan en la porta de la tenda repartint-se per ahir la roba. Vull dir, això no. En tot cas, cremar-la, però repartir-se la roba, home, vull dir, no queda massa bé. Però en qualsevol cas, evidentment, la policia està per a policia. Com dia el Quico de la Serra, el Quico Pi de la Serra, la policia està al servei del ciutadà. Pues clar, i després feia broma, no? La polivia està al servei del polivà, no sé què, evidentment, o sigui, estan per a pegar hòsties i per a treure ulls d'una pilota. Això és el més normal del món. Una altra qüestió és que això sigui aprofitat per a, com el famós dit de que senyales la lluna en el dit i te quedes mirant el dit. Pues bueno, pues això és el que passa, no? Totes les cadenes televisives de l'Estat no volen saber res de la llei Mordassa ni de la llibertat d'expressió. El centre d'atenció és la bronca, perquè és el que pareix ser que, segons els experts en màrqueting, dona més audiència. I ja està. Vull dir, això és totalment esperable i no hi ha que sorprendre de res. Lo important per a mi és el que estàvem parlant al principi, que això el que manifesta és que la cosa va molt més lluny del senyor Pablo Hasél. Això és l'important. I encara que no ho diguen, perquè això no ho va dir ningú, tot és perquè han tancat a Pablo Hasél. No, senyor. És per això i per moltes més coses subjacents de les que ningú mitjà de comunicació ha volgut parlar. Hi ha alguna pancarta, crec que de Barcelona, que llegíem algo així que nos enseñasteis que ser pacíficos no servía de nada. Sí. Que també és per a reflexionar, ¿no? No servía de nada ni ser pacífico ni ser violento, perquè realment la violència tampoc va fer canviar la situació, lamentablement. És el dret al bataleig, no? És dir, bueno, manifestar la ira i quedar-te una miqueta més a gust, però poc més. Vull dir, canviar no va canviar res. Al contrario, puede ser muy contraproducente en determinadas circunstancias. Sí, bueno, de totes formes, la gent que ho té clar i que està en contra ja ho tenia abans de la violència i ho seguirà tenint després. Vull dir. Sí.
No, aquí es lo que ha apuntado Antonio, si me permitís, y ya acabo, que es que se ha vendido el discurso hegemónico ahora mismo, es el conflicto, los líos, los follones, y no se habla de lo que importa. Y no lo que importa no solo la libertad de expresión, el derecho a la libertad de expresión, sino el profundo malestar y la profunda frustración subyacente que hay en todas estas movilizaciones, que va mucho más allá del susodicho Pablo Hasél, que por miles de... O sea, eso es el hecho. Y eso no se dice. Ha ganado el discurso de hay que ver qué violentos son, y de estos grupos anarquistas organizados que son a la vez anarquistas, independentistas, antisistema y extranjeros. Todo junto. Una mezcolanza alucinante. ¿No? Se ve un triángulo. Rafa. Sí, sí. Sí. Se venden unas triángulo negro. Se venden unas películas. Grecia, Italia, España. Pero un triángulo negro hecho uno solo, o sea, una cosa. Hacía tiempo que no lo sacaban. Sí, alucinante. Bueno, el problema es cuando las paranoias toman carta de naturaleza y pasan por la única verdad posible, ¿no? Pues ahora las grandes cadenas están dedicadas a las paranoias cada vez más absolutamente enloquecidas, ¿no? Pero bueno. Voleu que canviem de tema. Entrem en altre, un nomenat uno i el teníem per així apuntat, que és el tema del 23F. Es ve l'aniversari i comença la campanya de blanqueig de la monarquía y del señor emèrit. Bueno, Rafa, yo creo que no ha comenzado la campaña de blanqueo. O sea, la campaña de blanqueo lleva desde que se pilló al emérito con el carro del helado. Estoy hablando de Botswana, ¿eh? No estoy hablando de... Lo que pasa es que, oye, uno blanquea hasta donde puede blanquear, y hay cosas que son difícilmente blanqueables. Y en este caso creo que es una batalla perdida. O sea, lo digo así. Para los blanqueadores, digo, blanqueadoras, es una batalla perdida. O sea, el rey emérito le han pillado con el carro del helado y, oye, y ante eso es difícil. No, pero el problema no es que lo hayan pillado ahora, Rafa. El problema es que en el 23F... Ya lo pilla, ya... No, ahora íbamos a hablar del 23F. Ahora vamos a hablar del 23F. Claro, dentro de esa operación, una vez que se abrió la veda contra el emérito, el intocable, el impune, pues también se entró y se abrió veda en el 23F. Y entonces han salido publicaciones, y libros, artículos, reportajes de todo tipo, en los que el papel de salvador de la democracia de Juan Carlos I pues se ha visto muy, muy cuestionado. Y yo me temo que para blanquearlo ahora mismo va a ser difícil hacer creer a todo el mundo que fue el salvador de la democracia. Porque dentro de esa apertura de veda también se ha entrado en el 23F a saco. A saco. Y se ha cuestionado su papel, que por cierto es muy cuestionable. No, però todavía encara continuen havent molts gurús de la comunicació i de les tertúlies que continuen dient que, bueno, que vale, que habrá robado, habrá engañado, habrá blanqueado y todo, pero el 23F, ojo, gracias a él salvó la democracia española y gracias a él tenemos lo que tenemos. Front a totes les evidències de que ell era un dels que muntaren el tinglao i de que lluny de a les 6 de la vesprà, quan es va muntar i Xira a dir el que tenia que dir, es va esperar a tindre-ho tot controlat i ben controlat. I menys que no va tindre controlat no va alçar la veu. Vull dir, evidentment, parlaria amb qui tindria que parlar i diria, que això no interessa, evidentment, haguera sigut absolutament anacrònic, no tenia cap sentit. A les forces que realment controlaven l'Estat en aquell moment, que són més o menys les mateixes que controlen ara, pues, evidentment els interessava una democràcia formal que els permetera estar en Europa, estar en la OTAN, continuar fent els seus negocis, que una tornada a una dictadura militar anacrònica que no tenia cap sentit i que els anava a tancar en una autarquia lluny de les seues fonts de negoci. I, per tant, estava claríssim que això no tenia cap de sentit. Jo encara recorde que jo no estava gens preocupat. Recordo aquella nit
que estava estudiant en casa de unes amigues, i jo no estava gens preocupat. Jo deia, això no pot eixir bé en la vida. Primer perquè eren unos xapuzes. I això per a començar. Començar per el senyor Milan del Bosch i continuant per el mateix Tejero. I després perquè als amos del Corral, als amos del Tinglao, no s'interessava en absolut. I això se va veure i quan el senyor emèrito va parlar amb qui va parlar, li va dir, on vas? I encara que el senyor Armada volia arribar a un consens, però estava clar que no tenia cap sentit. El que tocava en aquell moment era unes eleccions on guanyara el Partit Socialista, aparentment d'esquerres, i controlar la situació. I efectivament el que va passar. Perquè aquí el que manda, y los demás, aunque en algún momento determinado puedan sacar la cabeza, pues rápidamente li la xafen. I per supost el rei emèrit, per molt que vulguin blanquejar, ho té realment complicat. Rafael, ¿algo más? No, es que ese discurso que también unánime sí, pero el 23F también se ha roto hace tiempo. Es decir, el rey emérito ahora es difícilmente blanqueable en todos los aspectos. O sea, no hay unanimidad en que el 23... Ahora, hoy, hace unos años no, pero hoy no hay unanimidad en absoluto. Estoy hablando de la sociedad en general, en que el rey salvó la democracia el 23F, etcétera, etcétera, etcétera. Aquel golpe efectivamente fue una chapuza. Tú estabas estudiando, yo me acuerdo cómo terminé aquella noche, pero bueno, fue un poco caótica y divertida, muy divertida también. Pero es evidente que aquello no iba a poder salir bien en cuanto se televisó. Aquello era tan chusco que era absolutamente impresentable. Pero bueno, estamos como estamos y también el 23F tuvo una cosa importante. Coartó y cortó bastante el desarrollo de las libertades en este país. Después vino la famosa Loapa, ¿os acordáis? Sí. O sea, allí, es decir, fue un aviso serio. No pasaros. ¿Qué es eso de la Loapa? Era una ley de limitación de las autonomías. O sea, ley de orgánica, autonómica, no sé qué. Era una ley que de alguna forma limitó el desarrollo de las autonomías, ¿no? De una forma muy seria, o sea. Que modificaba la legislación autonómica. Sí. Ley de ordenación. Un recorte, por ejemplo, en el desarrollo territorial, que desde entonces fue un recorte fuerte. Sí, bueno, jo recordo que en aquell moment estava la qüestió d'una certa tendència o una tendència clara cap al federalisme. Exactamente. I el que va fer la LOAPA és dir, no, Spain is different, las autonomías son las autonomías y dejaros de historias federales que esto no es Alemania ni Estados Unidos. I bueno, i així n'estem. Vull dir que evidentment, normalment no donen puntada sense fil i quan fan alguna cosa sempre ho aprofiten per tal de colar aquelles coses que volen, no? Perquè després de Calvo Sotelo, que va ser un parèntesis absolutament sense importància, va pujar la majoria absoluta del PSOE i ja no recordo, van ser 3 o 4 períodes de Felipe González. No sé, ¿cuántas legislatures van ser? 3, pues, ¿no? Fueron 3. 3. Vull dir que, fíjate, tenia temps de sobres per tal de fer la seva... 3 y media. Sí. Que va ser... Pues fue del 82 al 96. Sí, que va ser quan li va vindre damunt Filesa i totes les corrupteles legal. I varen convocar eleccions anticipades i arribar el nostre amic José María Aznar. Sí, señor. De gratos recuerdos. Sí, hablando catalán en la intimidad, llegó. Sí. En fin, lo de 23F todavía que seguimos sin saber la trama civil. Y a ver, la hubo. Ley orgánica de armonización del proceso autonómico. La armonización era, aquí se corta el rollo. Armonización. Tonterías pocas. Ley orgánica aprobada por las Cortes Generales de España el 30 de julio de 1982, merced un pacto suscrito entre el PSOE y la UCD. Como consecuencia del 23F. Directa. Bueno, pues esperem que l'aniversari del 23F aprofite per a que continuen eixint
qüestions que fins ara, com deia Rafa, estan amagades, vull dir, la trama civil i bona part de la trama militar que no ha estat clara. Y la implicación del rey. Bueno, i la imputació del rei, que això va ser ja... Però bueno, han eixit ja moltes coses. El que passa és que, evidentment, en els grans mitjans de comunicació no apareixen, ni apareixeran, vamos. Sí. Seguim amb els temes que teníem apuntats per així. Bueno. Es votaven parlar de la central nuclear de Cofrents. Una altra que tal. És que no hi ha manera. Central nuclear de Cofrents a la que el CSN li dona el vistiplau per a que el ministeri corresponent li torni a renovar la llicència d'activitat ja sobrepassada, ja sobrepassada 10 anys, que va ser ja. Uns dies no, quan tot el procés, quan tot l'accident nuclear quan començava l'accident nuclear de Fukushima, era quan renovaven la llicència d'activitat de Cofrents. I d'això ja han passat, va complir-se 10 anys, o sigui que ahí estem. Bueno, i uns altres 10 i bueno, els que faran falta. Falta. Aquí qui manda, manda. De tota manera, qui forma part del Consell de Seguretat Nuclear? Entonces, si sabérem els noms de qui està al darrere del Consell de Seguretat Nuclear, pues segurament entendríem moltes coses, com per exemple de les pròrrogues. Vull dir, perquè ahí... ¿Y qué empresa energética es la propietaria de Cofrentes? Iberdrola. Pues ya está. I que segurament tindrà els seus lobbies infiltrats en el Consell de Seguretat Nuclear. Vull dir, per tant, a veure... Ara falta que, bueno, una vegada més li passen la patata calenta al govern, concretament al Ministeri, i a veure què fa. Perquè té que donar el vistiplau també. Sí, és qui té l'última paraula. De tota manera, cal recordar que, segons he llegit jo estos dies, tota la Vall d'Aiora i sobretot el municipi de Cofrents estan a favor de la nuclear. Vull dir, perquè tots treballen allí, entre altres coses. El poble de Cofrents, bueno, crec que l'alcalde és de Ciudadanos. Això ja per a començar coses insòlites. I l'altre partit en el consistori és el PP. Vull dir, ahí... Esto es curioso porque yo me acuerdo ya hace muchos años, yo era muy joven, estuve de vacaciones con unos colegas por Cataluña y tal, y fuimos a Vandellós, pueblo porque la novia de uno de ellos estaba allí, porque su padre trabajaba en el tendido eléctrico, entonces estaba pasando por aquella zona. Y en el pueblo, en Vandellós, estaban encantados con la central. Encantados no, lo siguiente, nadaban en riqueza. Literalmente un pueblo muy pequeño tenía unas instalaciones deportivas y una piscina apabullantes y la gente vivía... Cofrentes tienen 2 piscinas. Claro, es decir... No pagan agua. Que no nos toquen la central. No hay pago. Claro. O sea, que no nos toquen la central, que nos queda... Cada año nos cae una pastela de dinero que no sabían en qué gastarlo. Es muy fuerte. Crec que el pressupost, 9 milions d'euros del pressupost d'un poble de 1.000 i pico habitants de Cofrents la porta la central nuclear. Bueno, o sea, és impossible que vulguin saber res. Però cal recordar que la gent, des del mateix moment en què es va construir, tots els anys han hagut concentracions de tanquem Cofrents. Vamos, el crit de tanquem Cofrents s'ha mantingut des que... Satàvico ja. Fins ara. Entre altres coses perquè estem jugant en coses molt perilloses, no? Que això no només afecta, encara que no tinguera justificació això que estem dient, no només afecta a Cofrents. És que la central nuclear està en línia recta, crec que a menys de 60 quilòmetres, per exemple, de València ciutat. Sí. Bueno, i a part de que està construïda
damunt mateixa d'una falla no precisament de festera, una falla enorme que com és a qualsevol moviment sísmic se'n van anar a fer la mà a la central, però vamos, vull dir, a part de que no té cap sentit, vull dir, si li han donat una llicència, s'ha acabat, s'ha acabat. Quan sobretot les energies alternatives han demostrat de manera més que suficient que són capaces de cobrir sobradament les seues necessitats. Sí, ya está bien de exprimir el limón de esa manera. Acabat, pues s'ha acabat. Però espera't, que ara volien dir, bueno, però ja que la tanquem, si la tanquem, la utilitzarem com a cementeri de residus nuclears. És que això és la que ve després, que hi ha que veure què es fan en els residus, no? En els residus de la central nuclear de Cofrents. Bueno, de Cofrents perquè és de la que estem parlant. Sí, sí, sí. Però residus nuclears no és una cosa que s'acaben en pocs anys. Ja, però la gent, tu saps que és molt curtterminista. Vull dir, pa per avui i demà ja veurem, ¿no? Sí, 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 así funciona esto. Efectivamente. Los que vengan detrás que arren, como se dice vulgarmente. Bueno, pues res, o sea, estar totalment en la gent de tanquen Cofrents i demanar que no hi hagi cap pròrroga perquè... Se cumpla la ley, que és lo mínimo. Sí, però que el que vol Iberdrola sembla que és que si el govern li nega la pròrroga, com que el Consell de Seguretat Nuclear sí que ha dit que és possible i és plausible, pues entonces ya a obrir la vía a hacer una demanda Claro, per a tindre una indemnització per cese de negoci. Vull dir, el cas és treure pasta i aprofitar-se de la situació. Sí. En fi, cal continuar denunciant-ho i... Seguimos como estábamos, evidentemente, y solo cabe denunciar, como dice Rafa. Molt bé, doncs, com sé que teniu ganes, l'últim que vos havia apuntat per així és Catalunya postelectoral. Por favor. ¿Això és un acudit o què? No, ahí anaven els temes. Ay, Dios. Pues el Cataluña postelectoral es igual exactamente que la preelectoral, con ligeros matices. Vull dir, lo que defineix la situació catalana és el que els francesos diuen un impàs, però que això ja se queda curt. Vull dir, això ja no és un impàs, això és un enganxó en tota la regla, vamos. Vull dir, n'hi haurà un govern independentista que arribarà a lo mateix que va arribar a l'anterior. Evidentment, la DUI no va arribar a cap de lloc, la declaració unilateral d'independència. El senyor Illa se va quedar ganador i compuesto i sin novia, vull dir, no va poder ser en cap cas president, i les dissensions entre els nacionalistes van impedir que tinguin una eixida clara. Quan per a mi l'única eixida clara, bueno, per a mi no, per a mi, per moltíssima més gent, l'única eixida clara és un referèndum d'autodeterminació que d'una punyetera vegada trenque i se bucle en el que estan ja des de fa molts anys. Però com el referèndum d'autodeterminació, buah, això no se veu en l'horitzó ni en un telescopi d'aixòs gegants, pues l'única eixida seria això, i com no és possible de moment, pues mira, continuarem pegant-li voltes a la nòria y marejant la perdiu. Rafael. Bueno, yo varias conclusiones. Evidentemente el referéndum es lo más deseable, pero como dice Rafa, muy largo me lo fiáis. Aquí ha habido, dicen unos, que el independentismo ha ganado, y es cierto, con unos índices de abstención absolutamente escandalosos. Y lógico, por otro lado, por la circunstancia que se dan las elecciones. Y sobre todo ganó la izquierda. Lo miren como lo miren, hagan a la izquierda. O sea, yo no descarto que haya otras elecciones. Lo digo de verdad. Y por supuesto, de DIU nada.
y el proceso está más que aletargado. No digo que esté muerto, pero muy aletargado. Entonces, ya digo, no descarto que haya otras elecciones. Y si va a haber un gobierno independentista con Junts per Cats y Esquerra Republicana, pues va a hacer lo que ha hecho hasta ahora. Con el apoyo externo de la CUP van a hacer lo que han hecho hasta ahora. Nada. Así que o hay elecciones, se repiten las elecciones, o habrá elecciones anticipadas. Y es lo que hay. Es un bucle, esto es un bucle cansino, horroroso y además, que está sacando lo peor de mucha gente, y eso es preocupante. Perquè per molt fer eleccions va canviar els resultats, fer més eleccions. No, si es que habrá más participación seguramente. A lo mejor eso de alguna forma decanta un poco la victoria, pero forzará a que haya acuerdos. Una repetición. No lo sé, Rafa, porque yo estoy hablando en Amics de Barcelona y cada vez creix més lo que podríem anomenar el tercer sector. El tercer sector es que ni espanyolista ni independentista. Hasta los huevos. Hasta los huevos, exactamente. Vull dir que cada vegada hi ha més gent que li parles del tema i sale corriendo. No vull sentir parlar. I a més me está pasando a mí, y no soy de aquí. Pràcticament hi ha variacions, però els resultats de les eleccions pràcticament... Sí, serían similares. Lo que pasa es que forzaría un acuerdo de alguna forma de manera más perentoria. O sea, a mí ahora mismo un acuerdo que es provisional y no hay ningún disparate, es PSC, Podemos y Esquerra Republicana. Sería un poco transversal. Yo no sé si eso tendría recorrido o no, pero creo que me parece lo más razonable. Sí, pero Esquerra Republicana no cree que entrara ahí. Claro. Nada, que se vaya con Junts per Trump, como yo lo llamo, y tan felices con sus banderas. És que té característiques que jo no entenc. Per exemple, jo no entenc en absolut a les CUP. Les CUP tenen el corazón partido, que diria Alejandro Sanz, entre l'independentisme i l'anticapitalisme. No sí, pot pero ser... cuando se les aprieta mucho les da un abrazo a Artur Mas. Sí. No, en cas d'elegir, no sé si recordeu una famosa assemblea que quedaran empatats 1.200 i pico, 1.200 i pico. Bueno, pues jo no entenc com són capaços de formar part o de recolzar en el Parlament a un partit com el de la família Pujol o Artur Mas, no? Vull dir, quin anticapitalisme és això? Jo crec que n'hi ha contradiccions irresolubles, no? Com, per exemple, la de l'independentisme juntant-se en partits burgesos i la de l'anticapitalisme. No pot ser, vull dir, no té cap sentit. I això... No es eso. Tú sabes que las patrias unen mucho y las patrias imaginarias ni te digo. O sea... Bueno, yo les recomendaría que escucharan alguna canción de George Brassens, como la de A los idiotas nacidos en algún lugar, para que entendieran un poco lo de los nacionalismos, porque claro, o sea, un partit anticapitalista per lògica és internacionalista, o almenys això havia estudiat jo de jove, ¿no? O por lo menos su actuación política cotidiana en términos de clase. Mi patria al mundo entero, que era la cançó, no? Vull dir, no té cap sentit. I per altra part, o sigui, lo més greu i lo més preocupant d'aquest enganxó que duen tants anys és que marginen els problemes reals de la gent. Lo que realment preocupa és la quantitat de gent marginada, la quantitat de xiquets subalimentats, la quantitat d'atur que n'hi ha, els problemes que va deixar Convergència i Unió en la sanitat i en l'educació, etcètera. Vull dir, això són els problemes reals de la gent, però això ningú parla. Vull dir, que si la declaració unilateral, que si... Això són, com diuen els italians, primo mangiare e dopo filosofare. Vull dir, que el primer és solucionar els problemes reals de la gent i després ja parlarem de les essències i de les pàtries. Però com això sembla que ningú ho té clar i que tot el món pareix ser que el centre del debat és si queremos independencia o no queremos independencia,
quan el problema no és ni l'independència ni la república, perquè jo no soc gens sospitós d'espanyolista ni de patriota, però eixir de la paella per a caure en el foc, pues tampoc li veig jo l'avantatge. Hi haurà qui dirà, Rafa, i també amb algo de raó, que sí que han fet lleis, diguem-ne, de caràcter social al Parlament de Catalunya, lleis d'habitatge, per posar un exemple, que són les més conegudes, i que després arriben i són recurrides al Tribunal Constitucional. Per alguns partits, per el Partit Socialista, per exemple, forma part d'aquest grup de partits que recorren lleis d'estes de caràcter social al Tribunal Constitucional, no? Clar, doncs tu imagina't el panorama, vull dir, si ni es parla i quan es parla és per a no fer res o per a recurrir les lleis, doncs ja m'explicaràs. Jo ho veig molt negre i em sap molt mal perquè jo estic molt a gust, concretament a la ciutat de Barcelona, que tinc amics i me quedé allà a casa i tal, i espero tornar quan acabe tot el mogolló este. I em sap molt greu, però així està el rotllo. Què vas a fer? I ja t'he dit que el més curiós, el que me conta la gent que viu per allà, és que cada vegada creix més aquest tercer sector. Vull dir que ni uns ni altres hi aneu els dos a fer la mà. Estan cada vegada més farts i no volen ni sentir nomenar. Volen que li parlen de coses quotidianes i de problemes concrets. I com això no fa ningú, no sé per què, doncs bueno, pues continuarem elecció tras elecció i parlant del sexe dels àngels. No sé si quieres decir algo sobre eso. No, yo quería apuntar una cosa, que es cierto que se han aprobado algunas leyes sociales recurridas, pero tampoco han sido tantas, ¿eh? De hecho, con Torra la legislación, digamos, que se ha hecho ha sido más bien escasa. Eso por un lado. Y por otro lado, apuntar lo que dice Rafa y añadir que efectivamente esto está sirviendo para ocultar los problemas reales de la gente, los problemas sociales que afectan a la gente. Pero me parece mucho más grave porque en muchos sectores independentistas además esgrimen la excusa de que eso se solucionará cuando sean libres e independientes, cosa que es muy cuestionable. En fin, lo que se ha dicho siempre, el patriotismo es el... ¿Cómo era la frase? La de Brassens dedicaba una canción a los idiotas que han nacido en algún lugar. Que han nacido aquí. O el patriotismo es la excusa de los cobardes o algo así. Sí, o un patriota o un idiota, en fin, sí, todo eso. Y cualquier cosa, no hay nada mejor para tapar miserias que una buena bandera. Tengan los colores que tengan. Sí, y yo también estoy, si fuera catalán, estaría en el sector ese de tus amigos. Estoy harto, de hecho lo estoy. Sabéis muy bien que cada vez que se toca este tema, a mí me da mucha fatiga. No, però que jo estic d'acord en l'autogestió, o sigui, perdó, en l'autogestió. Jo també, ojo. Si fan un referèndum i és clarament que volen ser independents, pues si fan un referèndum en Sedaví i volen separar-se d'Alfafar, vull dir, jo què sé, clar que sí, que tot el món tenim dret a autodeterminar el nostre futur. Totalmente de acuerdo, pero todo el mundo, ¿eh? Todo el mundo. Y en cualquier dimensión. Pero el problema de Cataluña es que el 50-50 no hay manera de llevar-se de damunt. Des dels anys 60, inclús abans, Catalunya ha sigut una societat totalment mixta i bastarda i mesclada y a mucha honra. Como el resto de la península ibérica. Sí, però pot ser Barcelona més encara per el fet de que ha sigut un pol industrial que ha tret a molta població de molts llocs. Per exemple, n'hi ha una colònia gallega increïble. I andaluza increïble. Murciana, andalusa, inclús valenciana. I això és el que li dona la vida i li dona l'atractiu a la societat catalana, no? I la mescla absolutament mestissa de societat. I això fa que siga molt difícil el que n'hi hagi una majoria clara ni en un sentit ni en l'altre. Perquè la gent li la bufa que si somos españoles o somos catalanes. La gent el que vol és tindre una vida digna, tindre un treball digne
i unes condicions de vida agradables, no? I això jo no veig que ningú, tal com estan les coses, cada vegada ho veig més lluny. Sí. El problema es la falta de reconocer la realidad, es decir, la existencia real de una sociedad mixta, mestiza, mezclada culturalmente, tal y cual, y asumir esa realidad y ver cómo afrontarla, ¿no? Se prefiere imaginar realidades alternativas que realmente no existen, pero bueno, así estamos. No, i sobretot una qüestió que per a mi està clara, i és que la cultura i la política no tenen per què anar indissolublement unides, no? Vull dir, jo soc nacionalista cultural. Vull dir, la llengua catalana, la que inclou, evidentment, la valenciana i la balear, és molt valiosa, té una llarga tradició i cal defensar-la a mort. De fet, bueno, jo ho dic perquè és la meva llengua materna, però que cal defensar-la, però això no té per què significar necessàriament que tinga que lluitar per un estat català. Jo lluitaré per el respecte a la cultura catalana, que em sembla encomiable i molt important i molt interessant. Però que d'això tingui com a correspondència necessària el que cal lluitar per un estat català, doncs no. Doncs molt bé, no sé si voleu afegir alguna coseta més o teniu algun altre tema que tractar. Avui anava a dir que anem sobrats de minuts, tampoc espera tant, però ens queden 5 minuts lliures que si voleu explicar alguna cosa teniu disponible. Jo llegia un tema que no m'atrevia a ir a posar-vos, però clar, és un tema més llarg que ens duria més temps, que és un titular que traguem de cuartopoder.es que parla de totes les formes en les que la calle mata i parla de les persones sense sostre que viuen 30 anys menys. Parla de les persones sin hogar que viven 30 anys menys según estimacions d'este estudi que està a Quarto Poder. Però ja vos dic que això crec que seria un tema per a tractar més llarg i per a preparar-se un poc més. No, és un dels temes que caldria tractar... Que parlàvem abans, no? Més que del sexe dels àngels, no? Vull dir que a la ciutat de València n'hi ha, segons les estadístiques més optimistes, 500 persones vivint al carrer. Jo crec que n'hi ha prou més, no? Els bancs d'aliments i els menjadors socials estan sempre en cua, no? Només cal passar per la beneficència i a vora riu i veure com està el tema, etcètera, no? Vull dir, això sí que són problemes reals, gent que no té possibilitats de tindre un mínim de dignitat de vida i per no parlar de com poden viure la pandèmia, no? Vull dir, no, és que no poden eixir de casa. Bueno, primer tindrien que donar-li una casa per a que pogueren recluir-se, no? Vull dir, evidentment que és un tema molt important i està molt bé que Quarto Poder ho hagi tret perquè normalment és dels temes que o no se toca o se queda recluït en el rotllo de la caritat cristiana, no? I no és una qüestió de caritat, és una qüestió de justícia social y caldría estar molt més present de lo que está. Rafael, ¿quieres decir algo? Sí, que la pobreza mata y la extrema pobreza pues mata mucho más. Esto es un hecho incuestionable. Este tema no es solo los sin techo, sino que mucha gente con techo está viviendo también fatal. En esta pandemia, en el primer confinamiento, mucha de la gente que se le pilló, digamos, saltándose el confinamiento, era gente que salía cada mañana a buscarse la vida para poder sobrevivir ese día. A buscarse la vida. Y de pronto los confinan y tenían que salir a buscarse la vida. Y es horroroso. Y yo he conocido, por circunstancias que no vienen al caso, a gente de la calle que vive sin techo y tal. Y las circunstancias de vida son horrorosas. Eso es... Pero no os lo podéis ni imaginar. O sea, no os lo podéis ni imaginar. En invierno no tener techo. O sea, eso es lo peor que puede haber. Y claro que las esperanzas de vida son menores. Y habría que analizar a fondo por qué hay tanta gente sin techo. Algunos, además, de forma voluntaria, porque hay muchos, además, con problemas mentales,
Esa es otra. O sea, hay que ver un poco digamos, la sociología de toda esta gente sin techo, porque realmente sería ahondar en los problemas sociales de toda la sociedad que nos están que padecemos, y ellos en mayor medida. Y es un poco un retrato de la sociedad, más que vivimos, de la sociedad que padecemos, el analizar a toda esta gente sin techo, que hay en Valencia o en cualquier otra ciudad. Molt bé. Rafa, no sé si vols dir alguna més, Rafa Rius. No, simplement recordar que d'això els grans mitjans de comunicació no saben o contesta. Vull dir, aquest tipus de problemàtiques no existeix, no? Que no interessa. 30 anys de diferència, són una barbaritat. Claro. Comiendo bueno, del aire y viviendo del aire no se puede vivir mucho. Es así, és así. Està clar. Doncs acabem avui en hora. Avui mereixem un premi, quasi. Avui érem dos i ja hem tingut més temps. Sí. Avui ha sigut monogràfico Rafa. Cierto. Rafa contra Rafa. Bueno, estamos casi, en la mayor parte de las cosas estamos de acuerdo. También es verdad. Rafael Juan, company periodista, company de Rusafa Ràdio, i Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva, moltes gràcies, com sempre, per estar així amb nosaltres a este dilluns de tertúlia. Salut i fins la propera. Una abraçada. Salut i un abrazo. Salut. Salut. Adéu. Salut. Lliure, directe, Ràdio Clara, i jo vaig a